El 25 de novembre va ser declarat Dia Internacional contra la Violència de Gènere l'any 1981. Aquest dia va ser escollit per commemorar el violent assassinat de les germanes i activistes polítiques Minerva, Pàtria i Maria Teresa Mirabal, que van ser assassinades per la policia durant la dictadura existent a la República Dominicana mentre anaven a visitar els seus marits a la presó. Però no va ser fins l'any 1999 quan l'ONU va donar caràcter oficial a aquesta data. Cada any, a motiu d'aquest dia assenyalat, volem mitjançant aquest manifest commemorem i visibilitzarem aquesta data i tot el que representa. Enguany, volem cridar als quatre vents que el temps per als agressors masclistes s'ha esgotat i que el rebuig social contra aquest tipus de violència és cada cop més fort. És evident que mai abans hi havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. Tampoc volem passar per alt que aquests darrers mesos han estat durs per les dones i criatures que viuen en situació de violència, ja que s'han vist tot agreujat per la situació de pandèmia i estem visquent. Doncs, de vegada, la mesura de confinament han posat en més perill i han tornat més vulnerables a aquestes persones. No voldria oblidar-me de dirigir unes paraules també als homes, sobretot aquests que esteu en contra d'aquesta violència. I sabeu que un dels vostres amics, familiars o coneguts les exerceixen. És hora que us feu responsable i ho intervingueu denunciant aquesta situació. No us quedeu amb els braços encreuats, és una lluita de tots. Als agressors només ens queda dir-vos que no hi haurà espai per la impunitat. Entre tots farem que tot aquest esforç tingui la seva recompensa. Només un últim recordatori en format de dades. Durant l'any 2020 hi ha hagut 38 víctimes a causa de la violència masclista. Però més esgarrifós és encara saber que 19 menors han quedat oferts per aquest motiu. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Siguem tots còmplices en la construcció d'aquest món millor. El 25 de novembre i el 8 de març s'han convertit en 2 dies molt forts en la lluita feminista, dies en què sortim multitudinàriament al carrer i en què exigim que la igualtat de drets i d'oportunitats sigui efectiva, no sigui només una cosa que diu el paper, que diuen les lleis, sinó que sigui una cosa que realment es compleix i que sigui una realitat en la nostra vida. Enguany aquestes manifestacions no podran ser, no ens podrem reunir com ens vam reunir ara fa un any per la salut de tothom, però sí que hi ha diverses accions a les xarxes i diversos hashtags en els quals podem participar i podem sentir que ens estem fent costat també en un dia tan dur com avui, perquè no només és un dia de reivindicació, també és un dia en què recordem a les que ja no hi són. Hi ha molts polítics que el que fan és el 25 de novembre o el 8 de març es posen un llacet, es posen una medalleta, fan unes declaracions i creuen que amb això ja han fet molt de costat a la causa. No podem permetre que això sigui així, els hem d'exigir compromís tot l'any, els hem d'exigir polítiques de prevenció i per tant doncs això, no només lamentar-nos del que ja ha passat i no podem evitar, sinó exigir unes polítiques de prevenció que impedeixin que la violència continuï sent tan impune com ho ha sigut fins ara. Per tant, intentem recordar-los-ho tot l'any i fixar-nos en el que fan i en el que no fan i no només en el que diuen, no? I exigir-los aquest compromís durant tot l'any. Evidentment cal un dia per visibilitzar, és un dia molt important en què a totes les notícies, a la televisió, a la ràdio, als diaris, a tot arreu es parla de la violència contra les dones, es donen xifres esgarrifoses que algunes seguim durant tot l'any, però que el 25N doncs, arriben a molta gent que potser no li han arribat i serveix, jo crec, realment per conscienciar, però és molt important exigir prevenció durant tot l'any, perquè el que no pot ser és que any rere any les xifres continuïn iguals o fins i tot creixin. El que volem és que aquestes xifres baixin i per tant necessitem prevenció durant tot l'any. Però què podem fer nosaltres com a veïnes, com a ciutadanes, per contribuir també a prevenir i a impedir la violència masclista?
Doncs per començar podem ser un refugi. Si coneixem una dona que està en situació de violència, li podem oferir un refugi on no jutjar-la, que pot ser simplement escoltar-la, escoltar la seva història, escoltar les seves coses, oferir-li un lloc de confiança on pugui descansar i recuperar-se. I moltes vegades ens costa fer això perquè dubtem, no? És a dir, si aquesta dona està en situació de violència, per què no marxa? Doncs no marxa perquè no pot, quan pugui marxarà. I potser un pas endavant cap a poder és tenir un lligam, és tenir una amiga, és tenir algú que t'escolta, perquè la primera cosa que fan els maltractadors, evidentment, és intentar tallar tots aquests lligams de suport. Per tant, ser un suport, ser una persona que fa costat, pot ser també una manera de contribuir a la lluita contra la violència masclista. Després, evidentment, no normalitzar el control sobre les dones. Hi ha moltíssimes conductes que donem per normals, que controlin el nostre mòbil, que controlin com ens vestim, que controlin amb qui parlem, que controlin a què dediquem el nostre temps o quines hores dediquem a fer què, que menyspreïn la nostra feina, que menyspreïn les nostres aficions. No és tolerable, són conductes violentes i que moltes vegades són el preàmbul de conductes encara més violentes, no? I que van en aquesta direcció de tallar els lligams que tenim amb altra gent, més enllà del maltractador. Per tant, no normalitzar això i quan veiem al nostre voltant que això està passant, assenyalar-ho, no? Moltes vegades som còmplices simplement per no dir res o per fer veure que tot està bé, no? O per treure pes, bueno, són coses que passen, ja el coneixes, els homes són així. Doncs no, molts homes no són així i el que hem de fer precisament és que els que sí que ho són obligar-los a canviar les seves conductes mitjançant també el control social, no? És a dir, el control social de vegades serveix per coses bones i en aquest cas pot servir perquè aquestes conductes cada cop tinguin menys lloc, no? De la mateixa manera que no toleraríem que algú assassinés una altra persona davant nostra, està bé que no tolerem les conductes que van creixent cap a aquesta violència tan bèstia, no? I que comencen de vegades amb violències molt més petites, per tant, no ser-ne còmplices. I aquí crec que hem de demanar ajuda precisament als homes, no? Crec que els homes teniu molt a fer també en aquesta lluita, teniu accés a espais no mixtes, espais on només hi ha homes, als que les dones evidentment no hi accedim, i en aquests espais sabem que hi ha molta violència, que hi ha violència verbal, que es parla de les dones de determinades maneres, que s'exhibeixen de vegades conductes masclistes. Doncs quan vosaltres no sou còmplices d'això i feu veure als vostres amics que això que diuen no té gràcia, que això que estan fent no està bé, o que no han de parlar de la seva parella, de la seva germana, de la seva mare, de la seva filla, de determinades maneres, és una manera també de posar uns límits, no? I de deixar-los cada vegada més sols perquè no tinguin aquest suport social, perquè no tinguin aquesta impunitat, no? D'actuar com actuen. Una altra cosa que podem fer és participar en espais feministes i si no en tenim a prop, doncs crear-ne, no? Crear un espai feminista pot ser tan fàcil com fer un club de lectura, com fer un club per cosir, com d'anar d'excursió, és igual, no? Qualsevol excusa és bona per tenir un espai precisament que pugui ser refugi per les dones que ho necessiten, que sigui un espai de trobada, de compartir i sempre des de la perspectiva feminista, no? D'intercanvi d'idees. Per tant, participar en espais feministes és molt, molt important perquè és gràcies precisament a aquests espais que entre totes hem aconseguit que el 25 de novembre sigui un dia de lluita, de record de les que no hi són, però també d'exigir acció i de dir que ens plantem, que no ho tolerem més i que ens en sortirem entre totes, no? Per tant, si fins ara hem aconseguit que sigui aquest dia de record i de lluita, entre totes aconseguirem també que no es limiti a 1 o 2 dies l'any, sinó que això duri durant tot l'any. Així que una abraçada a totes les que heu patit violència, una abraçada a totes les que coneixeu víctimes de violència i les heu perdut pel camí i entre totes ens en sortirem. I ara farem un petit homenatge a totes les víctimes. I molta força per totes les dones.